Una bona higiene dental comença des de que surt la primera dent. Us donem alguns consells claus per raspallar bé les dents dels infants de 0 a 6 anys. Primer de tot, opteu per un raspall de dents suau o mitjà, amb el capçal petit i de filaments de niló, de puntes arrodonides. La pasta de dents millor sense agents abrasius i en poca quantitat. Del 0 als 2, quan surten les primeres dents, cal raspallar amb un raspall petit i suau, només amb aigua i una mica de pasta amb fluor. Ho han de fer els adults. Dels 2 als 6 es recomana la tècnica de Starkey, filaments a 45 graus respecte a la geniva i amb moviments curts i horitzontals. La neteja ha de ser feta per un adult situat darrere del nen. Més de 6 anys ja poden començar a raspallar-se sols, però sota la supervisió d'un adult. Es pot introduir la tècnica de bas modificada, moviments curts, vibrants a 45 graus arrossegant el raspall cap a fora. Per a infants o persones amb dificultats motrius pot ser una bona opció la tècnica de Fowles, amb moviments circulars amplis. L'objectiu és clar, prevenir càries i crear hàbits saludables des de ben petits.